Una taula rodona sobre bones pràctiques en l'ús de l'aigua en l'agricultura, la ramaderia i la indústria agroalimentària donava el tret de sortida aquest dimecres del Congrés BIT, que fins demà dijous desplegarà a Vic la seva tercera edició. Pels vols del migdia, un centenar llarg de professionals omplien l'auditori Marià Vila de Badal de l'edifici del Sucre en un acte que ha comptat, entre d'altres, amb la presència de Núria Romero, responsable de sostenibilitat del grup Vinyes, que hi exposava el cas d'èxit d'aigua regenerada de l'empresa usonenca dedicada a la producció de carn de boví. Romero ha dit que en el seu cas l'aigua és, per qüestions de seguretat, un bé indispensable i ha parlat de la depuradora amb capacitat per tractar 500 metres cúbics d'aigua residuals al dia que van inaugurar ara fa 2 anys. Un equipament que els va suposar una inversió de 2 milions d'euros. Som indústria alimentària i la gran quantitat que nosaltres gastem és aigua de neteja i desinfecció. Hem de deixar les instal·lacions impolutes cada dia. Per tant, hi ha coses que per seguretat alimentària no hi podem fer res, no podem deixar de gastar aigua. Tothom ha de ser molt conscient de que estem remenant i utilitzant un bé que cada vegada ho veiem que és més escàs. Formació, protocols, simulacres, no hi poden haver vessaments que ens l'embrutin. I després, una bona depuradora, que retorni al medi una aigua en excel·lents condicions. Nosaltres no aboquem a Llera, aboquem a la depuradora de Vic. Però tot i així ho hem de fer molt bé. La taula rodona també ha comptat amb la participació d'Andrea Eguiluz, responsable del cicle hídric de liquats vegetals. Com el grup Vinyes, aquesta empresa amb seu a Viladrau va invertir l'any 2019 en una depuradora per l'aigua. També van crear un equip multidisciplinar enfocant només a l'estalvi d'aigua i van crear dins l'empresa la posició que ocupa ara mateix Eguiluz, un càrrec que s'ocupa íntegrament d'avaluar contínuament fonts d'estalvi d'aigua, un recurs en el seu cas més que preuat. Els resultats de moment són bons, també ho són les previsions. En 2021 bajamos un 8% nuestro ratio de agua, el 2022 un 3%, en 2023, ahí lo hicimos muy bien, un 10%. Total, hemos consolidado en 3 años un ahorro del 21% de cuánta agua nos cuesta fabricar cada litro de producto, contando el litro que va con el producto. Y para 2024, ahí vamos a ver si vamos a dar el do de pecho, esperamos un 14% de reducció. La tercera edició del Congrés BIT finalitzarà demà dijous. Esther Coma, regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament de Vic, i parlarà del repte de la sequera i de com pot afrontar-se aquest escenari des de la política local. També hi seran Desiree Marín, directora d'Innovació d'Agbar, i Esther Vega, investigadora del Centre Tecnològic Beta. L'ús d'aigua